Què tal, enganxats? Com esteu? Això és Enganxats al punt. Comencem. El procés sobiranista catapulta TV3 al lideratge d'audiència del mes de setembre amb un 13% de quota de pantalla, deixant molt lluny Telecinco, que és segona, amb un 9,3%, i d'Antena 3, que es queda tercera, amb un 9,1% de quota de pantalla. El TN Vespre de TV3 del 20 de setembre, el dia dels escorcolls de la Guàrdia Civil a les institucions catalanes, ha estat el programa més vist del mes amb un 33,5% de quota de pantalla i 975.000 espectadors, superant les dades del Barça-Juventus, que també van fregar el 1.000.000 d'espectadors. En el programa d'avui analitzarem la relació entre les audiències i els dies de setembre en què el procés sobiranista ha estat protagonista de l'actualitat. 8TV acaba setembre amb un 2,4% en un mes en què ha estrenat la seva nova graella després d'un inici difícil de programes com 8 al dia o Catalunya Directe. Per la forta competència d'altres cadenes, repassarem les noves estrenes de la televisió privada de Catalunya. La sèrie Estoy Vivo es converteix en la sensació de la televisió a nivell estatal. Tot això al mateix mes en què s'ha presentat la nova edició de Tu cara me suena, ha tornat Polònia i Merlí i en què Gran Hermano ha decebut en el seu retorn. En el programa d'avui analitzarem el més destacat de les estrenes d'aquest setembre amb Dani Ceja. TV3 ha liderat aquest mes de setembre amb un 13% de quota de pantalla, una dada que no veiem des del febrer de l'any 2016. A més, és la primera vegada en aquest 2017 que TV3 lidera un mes en solitari. I ho fa gràcies a les noves estrenes que en la seva gran majoria han funcionat, però sobretot als serveis informatius. Fixem-nos en els dies en què el procés sobiranista ha pres el protagonisme de l'actualitat informativa i quina relació té amb les dades d'audiència que ha fet TV3. Fixem-nos en 3 dies claus. El primer, el 6 de setembre, el dia en què s'aprova la llei del referèndum. Aquell dia TV3 fa un 16,1% de quota de pantalla i el TN Vespre s'enfila fins al mig milió d'espectadors. A més, el top 5 de programes més vistos està monopolitzat també per programes especials en relació als fets al Parlament. El segon dia, l'11 de setembre, el dia de la Diada, TV3 lidera el dia amb un 18% de quota de pantalla i els programes especials en relació a la Diada lideren el top 5 de programes més vistos d'aquell dia. L'últim dia, i potser el cas més flagrant, és el 20 de setembre, el dia que la Guàrdia Civil irromp les institucions catalanes en el marc de l'operació de l'1 d'octubre. Aquell dia, el TN Vespre fa un 33,5% de quota de pantalla i 975.000 espectadors. Prop d'1 milió d'espectadors connecten amb el TN Vespre aquell dia. A més, el dia 20 de setembre, TV3 lidera el dia amb un 22%. A part d'aquests 3 dies, també hi ha 3 programes que hem volgut destacar com a claus en el procés per les seves bones dades d'audiència. En primer lloc, l'entrevista de Jordi Évole al programa Salvados a Carles Puigdemont, l'entrevista, en aquest cas, també a Puigdemont, però no per La Sexta, sinó per TV3, que li va fer Vicent Sanchis, el president de la Generalitat, i també el 30 minuts dedicat al referèndum anomenat Setge al referèndum. A part dels serveis informatius, com deia, les estrenes en general han funcionat. TV3 ha tornat a liderar el Daytime, bona rebuda dels nous matins del nou programa a tota pantalla amb Núria Roca i després d'un inici difícil, també bones dades al final de mes per Tarda Oberta. També molt bona rebuda per Està passant, l'informatiu satíric d'humor presentat per Toni Soler, que ha arribat fins al 18% de quota de pantalla i també de la nova sèrie, com si fos ahir, tot i situar-se amb dades lleugerament per sota de l'audiència de la Riera. Aquest Daytime també hi ha ajudat el Prime Time, que TV3 ha tornat a liderar sobretot amb programes com Polònia, que el dia del seu retorn va superar el mig milió d'espectadors i que el dijous previ a l'1 d'octubre es va enfilar fins als 680.000 espectadors. Èxits també de l'estrena de la tercera temporada de Merlí, que es va estrenar amb mig milió d'espectadors, i del programa Preguntes freqüents, l'espai de debat polític presentat per Ricard Ostrell, que s'ha fet amb el lideratge indiscutible de dissabtes a la nit, amb xifres que cada setmana han anat creixent fins a situar-se el dia 30, el dia abans del referèndum, amb xifres d'un 19% de quota de pantalla i 443.000 espectadors. Una dada que reflecteix aquest bon setembre és que TV3 ha estat líder en 20 dels 30 dies del mes. També el 324 ha assolit el seu rècord anual amb un 2,9. A partir d'avui us acompanyaré cada tarda aquí a 8TV. A Catalunya Directe explorarem cada racó del país a la recerca de l'actualitat, d'històries i d'experiències úniques.
Bona tarda, benvinguts a Fora de Joc, el nou programa d'esports de 8TV que us acompanyarà cada dia de 8 a 2:45 del vespre. Des d'avui, cada nit a aquesta hora és l'hora de buscar-hi respostes. Benvinguts a 8 al dia. Doncs ja ho hem vist, una altra cadena que presentava moltes novetats aquest setembre és 8TV, la televisió privada de Catalunya, renovava de dalt a baix la seva graella. Si bé mantenia Eurocities, que aquest any ha estrenat la seva 7a temporada, la renovava completament la franja que anava des de les 6 de la tarda fins a 2:15 de la nit. Començant amb el Catalunya Directe, presentat per Quim Morales, que també segueix al capdavant de la segona hora i que ha fet unes dades força baixes que han rondat una mitjana del 3% d'audiència. Amb la línia d'aguantar l'esperit de RAC1, 8TV ha estrenat Fora de Joc, amb Aleix Pariser, que ha mantingut una mitjana d'entre l'1 i el 2% de quota de pantalla, i després l'aposta estrella d'aquesta nova graella de 8TV, un 8 al dia renovat amb Jordi Armenteres i Laura Rossell, que s'ha mantingut amb unes dades que han oscil·lat entre el 3 i el 7,5% de quota de pantalla. Un nou programa amb la idea de fer molta anàlisi de l'actualitat i també amb molta presència de tertúlia política i d'anàlisi. Si bé les dades d'audiència d'aquest nou programa no han estat impressionants, en part per la força de TV3, la rebuda al carrer ha estat força bona. Vegem. Ha canviat bastant. Bueno, clar, acostumada a tindre el Cunit, doncs s'ha canviat, no? Veig la part de les notícies, però bé, també està molt bé, eh? No? Està bé. Perd una mica el protagonisme del Cunit, però està bé. I a les altres cadenes, a la 1, pendents de l'estrena de la seva gran aposta de temporada, Operació Triunfo, el dimecres 18 d'octubre. Aquest mes de setembre ha posat en marxa una nova edició de Masterchef Celebrities, que ha liderat totes les nits de dimarts, i també de la sèrie Estoy Vivo, que ha liderat tots els dijous i en què les xarxes socials són les grans protagonistes. A Telecinco, de Sabador, estrena de Gran Hermano Revolution, que no ha funcionat ni a nivell de dades ni a nivell d'audiències. Doncs per analitzar tot el que hem explicat d'aquest revolucionari mes de setembre, amb múltiples estrenes, comptem avui amb la presència del nostre col·laborador, el Dani. Dani, quina ha estat per tu la cara i la creu d'aquest mes de setembre? Per mi, clarament, la cara ha estat La Sexta, que ha vist com ha aprofitat l'agitada agenda política per augmentar les dades d'audiència de tots els seus programes informatius i també d'aquells que toquen actualitat política, com per exemple La Sexta Notícies, El Rojo Vivo o també l'Intermedio, i en els seus especials també d'informació, com ara el Salvados, amb l'entrevista del Carles Puigdemont, que va arribar fins a un 29%, o La Sexta Columna, que va fer un reportatge sobre el referèndum el divendres 22, que també va funcionar molt i molt bé. La cara a La Sexta, la creu, clarament, Telecinco. La creu Telecinco, que per quart mes consecutiu baixa d'audiència, ara per sota del 10%, que no aprofita l'actualitat informativa i que en les seves estrenes d'aquest mes veu com cap d'elles acaba de funcionar del tot, especialment el cas de Gran Hermano Revolution, que en la seva estrena a Catalunya no va arribar ni a l'11%. És cert que es va enfrontar a un molt potent Masterchef Celebrity a la 1, que estan fent molt bones dades, o, per exemple, el divendres La Voz, que a Catalunya no acaba de funcionar, especialment l'últim divendres, que es va enfrontar contra Tu cara me suena, que també va fer un espectacular 19%. Molt bé, Dani. Doncs moltes gràcies per la nostra part. Això és tot. Ara els deixem amb l'entrevista que li vam fer, amb un petit tastet de l'entrevista que li vam fer al Xavi Coral, el corresponsal de TV3 a Brussel·les. Gràcies per seguir-nos i recordeu que tota la informació d'audiències i televisió les trobareu a la nostra web, enganxats.com, i també a les xarxes socials, Twitter, Facebook i Instagram. Gràcies i que vagi bé. Xavi, com t'has sentit aquests dies tornant aquí al Telenotícies? Has sentit alguna mena d'enyorança? Què tal has sentit en aquest nou plató? Explica'ns. Vaig presentar el Telenotícies durant 12 anys, però ara feia 8 anys que no el presentava. Jo, quan vaig acabar de presentar els Telenotícies, ho fèiem assentats, no hi havia cap mena de coreografia, el plató era molt més petit, i en canvi ara és veritat que s'aposta molt per donar imatge i forma a les notícies. La meva idea ara mateix, ja et dic, és continuar fent carrera internacional, però ja veurem què passa. Estem en aquest plató, Xavi, és nou del gener del 2014, va ser una de les novetats de TV3. Sí, que veus, ara aquí no veiem res, però aquí després, quan estem en el Telenotícies, clar, sembla que sigui un camp de futbol. Exacte. Com veus la situació de la televisió aquí a Catalunya, TV3 en general, com ho veus? Jo la veritat és que estic molt esperançat amb aquesta nova temporada de TV3. Feia molts anys que la programació no es movia gaire.